Cròniques de Gorthol. Capítol 144. Zigurat, carreres i remolins del mal. Des de fora el zigurat, el pla és magnífic. Bra'tac, Eisenhorn i Gorthol veuen com Lucien convoca els ratpenats disfressat de Batman i després ell entra fent sorolls aguts i alatejant unes ales fictícies. La resta de companys pugen amb celeritat i Gorthol, el nan, veu com la cova de l'oest es forma un núvol negre al davant. No és quelcom natural, doncs són els azotamentes voladors que amb milers de xams i forma de remolí es dirigeixen directament cap al grup. Aquests, veient el mal cap a ells, descendeixen pel zigurat el més ràpid possible. Bra'tac i Gorthol comencen a escalar la paret de pedra i Eisenhorn fa una palmada per fer un desprendiment que enfonsa la meitat de la superfície, però les criatures segueixen reptant cap a nosaltres. El coronel Douglas Arthur Mortimer dispara contra l'orifici tancat i fa una obertura per on poder passar el cap, però no es veu res a l'obscuritat. L'ajuda d'Alistair agafen una corda per ajudar el grup que està escalant i a dures penes Bra'tac i Gorthol, els primers, comencen a escalar. Eisenhorn, mentre, es queda per fer una palmada més i poder guanyar temps. De reüll, Gorthol veu com Eisenhorn es queda bloquejat inconscient i no pot fer la palmada. De cop, és envoltat pels azotamentes que s'aferren a ell com ventoses, fent crits abissals. L'escena és terrible i demoledora. El coronel surt per l'orifici i dispara contra els que ataquen el paladí del bé, que està totalment bloquejat i rodejat i devorat per uns azotamentes terribles. Bra'tac i Gorthol tornen a ajudar-lo, amb coratge, acabant amb un, però l'altre intenta menjar-li el cap a Eisenhorn i un altre, més, acaba amb la seva vida. Les bèsties insectores comencen a entrar al túnel amb tromba. Alistair des de dalt cura Eisenhorn perquè es pugui recuperar i Bra'tac i Gorthol l'ajuden arrastrant-lo cap a la nostra posició. El paladí s'aixeca i fa una palmada sagrada. Gràcies a la música d'Alistair aconsegueixen esfondrar la cova, col·lapsant-la parcialment, donant-nos temps de pujar i entrar a la sala. L'orifici es tanca per fi. Estem a l'habitació de les il·lusions i el cervell fa pampallugues vermelles. El coronel li dispara i el trenca per la meitat. Bra'tac el trepitja sense pietat. El grup salvatge baixa pel túnel de l'orifici menys empinat. Arribem fins a veure una habitació amb llum púrpura i un soroll d'aigua en moviment. Bra'tac baixa sentint una olor química i veu un tanc d'aigua que fa onades. Bra'tac s'acosta al tanc i dintre hi percep centenars de larves negres que estan agonitzant. Seguim pel túnel després de l'espectacle dantesc i ens trobem en una nova sala. Hi ha dues grans càpsules blanques amb una coberta de vidre que podria ser baf o gel. Entrem i veiem en total 8 càpsules i enmig una taula de laboratori amb tubs i llibres d'assaig. Bra'tac fa constar al grup que els azotamentes no necessiten les paraules per comunicar-se i podrien atacar-nos telepàticament. A dalt veiem també que hi ha un ganxo amb un cervell. El coronel es prepara per disparar-lo quan Eisenhorn llegeix els llibres que estan en comú. Al mateix temps, Alistair veu els tubs de la taula, on a dins hi ha petits dinosaures com els que ens hem enfrontat. Bra'tac, simultàniament també, mira una altra càpsula i veu la seva pròpia mirada. El coronel fa el dispar certer contra el cervell, rebentant-lo i obrint totes les càpsules de la sala. Epíleg. El príncep Elf, durant la seva entrada al zigurat, topà amb un objecte peculiar i abans de saber què pot fer per ell l'antena entre plans, creuar una porta invisible directament. Al vell mig de l'estància d'una fortificació que li resulta familiar. Al córrer i obrir la porta principal de l'estància entra un llit on Sorena, amb 2 comadrones, estan donant a llum un vàstec que arribarà a ser rei algun dia. La llum
entra intensa per la finestra. El príncep dona un pas al front, il·lusionat, i la porta es tanca darrere d'ell, com per art de màgia. La pròpia de Dalamar, qui apostat davant de la porta somriu per l'audiència abans de tenir un fos en negre. Camaradas, amigos, el deber me llama. Esto es muy importante para mí, no puedo desaprovechar esta ocasión. Debo atravesar el portal y estar al lado de Sorena. Me necesita. Es un momento especial, único en la vida, así que espero que podáis entender mi ausencia. Debo partir ahora, pero ya os digo, en cuanto menos lo esperéis, apareceré. Con el poder de Dalamar podré volver a este plano. Así que, sin más dilación, amigos, os dejo. Hasta pronto y mucha suerte. Antes de partir, me gustaría, compañero, amigo, entregarte estos brazales. Con tantas veces que me has curado, creo que te ayudarán a defenderte y a poder curar a más compañeros. Así que, Alistair, estos brazales son para ti. Coronel, me gustaría darte algo, a ti también. Esta pequeña bolsita que tengo aquí. Hay unas cuantas judías. Quizá ya no te acuerdes, pero son mágicas y pueden salvaros en algún momento. Así que te entrego esta bolsita. Y por supuesto, enano, Gorzol, amigo, te cedo mi arco. Sé que lo podrás aprovechar. El ladrón de vida os puede ser útil en algún momento. Así que donde voy no lo necesito, te lo entrego a ti con todos los honores para que revientes cráneos de nuestros enemigos. Mucha suerte. Camarada, compadre, caballero de la justicia, Eisenhorn, te entrego mi anillo de pluma para que te pueda servir de ayuda cuando estés empalando a algunos de tus archienemigos dragones. Espero que te pueda ser muy útil. Mucha suerte. Y por supuesto, tú no podías ser menos, amigo bárbaro, coloso, titán. A ti te entrego mi collar de dientes de dragón y hidra. Espero que te pueda dar más fuerzas en los momentos clave de los combates. Te lo cuelgo en el cuello, si me permites, con todos los honores. Y ahora sí, compañeros, amigos, os deseo lo mejor. ¡Hasta pronto! Bueno, ya estoy en casa. Continuarà.